El seu metge li ha recomanat la col·locació d'un catèter entre el ronyó i la bufeta. Aquest catèter s'anomena doble J. Aquest catèter permet drenar l'orina des del ronyó a la bufeta, mitigant temporalment qualsevol bloqueig causat per una pedra a l'urèter o una inflamació interna o externa de l'urèter. La pelvis renal és la zona on el ronyó connecta amb l'urèter. L'orina flueix des del ronyó a través de l'urèter fins a la bufeta. Al buidar la bufeta, la uretra transporta l'orina des de la bufeta fins a fora del cos. Aquestes imatges mostren un bloqueig a l'urèter causat per una pedra. L'orina no pot fluir des del ronyó fins a la bufeta, causant dilatació i, de vegades, dolor. Aquest procediment sol realitzar-se sota anestèsia general. S'inserta un tub amb una càmera òptica minúscula a través de la uretra dins de la bufeta. S'inspecciona la bufeta i es localitza el meat ureteral. Pot realitzar-se un estudi de contrast per avaluar el tracte urinari i localitzar-ne l'obstrucció. Ara, d'aquesta forma, les imatges per radiografia poden traçar clarament l'urèter i l'obstrucció. S'introdueix una guia a través de la càmera dins del ronyó. El catèter doble J s'introdueix a través de la guia. Els dos extrems del catèter presenten corbes en forma de J per aguantar el tub al seu lloc. Sempre una radiografia per comprovar que ambdós extrems es troben al seu lloc al ronyó i a la bufeta. Després s'extreu el catèter doble J, o de vegades sempre com una intervenció temporal, abans d'extreure la pedra amb un altre procediment. Se li donarà l'alta de l'hospital quan hagi pogut buidar la bufeta suficientment i no tingui febre ni altres molèsties.